Avui fem una vedella rostida amb peres. Necessitem peres i vedella, en aquest cas un bon tros de llata, més o menys d'1 quilo, per fer un sofregit, ceba, tomàquet i pastanaga i brou de carn. Res més. Comencem la recepta marcant la peça de carn en una cassola per tots els cantons ben enrostits. I aquí tenim el brou de carn que ja estem escalfant per posar-lo a la cocció. Retirem la carn i la reservem i en el seu lloc sofregim la ceba i una mica de pastanaga i tot seguit hi afegim tomàquet. I al cap de 10 minuts d'haver ficat el tomàquet hi posarem un raig de vi ranci, recuperarem la carn i mullarem amb el brou per deixar-ho coure entre 2 i 3 hores. Aquí tenim el vi ranci acabant de evaporar quan ja hem recuperat la carn. I bé, com us deia, ara mullem amb el brou i deixem coure tapat 3 horetes. Ja hem afegit la carn, això ho portem a ebullició. Quan bulli baixarem el foc i ho taparem. A mitja cocció li donem la volta. 3 horetes. Quan queda mitja hora per acabar la cocció, hi afegim les 2 peres tallades a quarts i pelades i les deixem coure uns 20 minuts, més o menys. I aquí ho tenim després d'un total de 2 hores i mitja de cocció per part de la carn i de 20 minuts llargs per part de les peres. Això ja està. El que farem és deixar-ho reposar. D'aquí una estona tallarem la carn ja per emplatar-la, però la deixarem reposar amb el brou i amb les peres tota la nit i ja ens ho menjarem demà. I aquí tenim el plat que ha reposat 24 hores, hem reduït una mica la salsa, posem les peres i tot seguit ho servim. I aquí tenim emplatada aquesta vedella amb peres i amb una mica de puré de patata.